Doncs molt bona tarda a tothom. Seguim amb els seminaris del 25-26 i avui ens fa moltíssima il·lusió que aquest seminari vagi a càrrec de qui va, perquè, a veure, molts dels que us esteu connectant ja sabeu qui és, però Martí Freixas és un antic alumne de traducció de la Universitat Pompeu Fabra, és membre del grup Infolex, ha fet el màster d'estudis del discurs, va començar el doctorat, ha anat fent voltes i diguem-ne que el tenim una mica com ai, ara no em surt. Em surt missioner, no vull dir missioner. Emissari! Anava per aquí. El tenim d'emissari del grup per Europa, no? I després de passar una temporadeta a Leipzig, doncs ara, des de fa ja un parell d'anys, va guanyar una plaça a la Universitat per Stranieri di Siena, que és des d'on s'està connectant per fer-nos aquesta xerrada, en la qual ens parlarà de la traducció a l'italià i al castellà de la sufixació apreciativa a solitud de Víctor Català, que és el tema amb el qual ha reprès la tesi i que està sent superinteressant i avui ens en farà 5 cèntims i en podrem gaudir molt. Martí, mil gràcies. I t'ho dic sincerament, mil gràcies per acceptar la invitació enmig del teu calendari de classes, d'hores intempestives, etc. I que estem sempre supercontents de veure't i tenir-te per aquí, encara que sigui virtualment. Som allà, tot oïdes, quan vulguis. Molt bé, gràcies. Comparteixo la presentació. Es veu, veritat? Encara no. La finestra. Ara potser sí. Ara hi ha un bonic bucle. No, Martí, s'està compartint el Google Meet. Oh, tenim efecte demo. I ara? Tenim el mateix? Sí, estàs compartint el Meet. I si fas compartir tota la pantalla, que aleshores et surt... Sí, potser és això, sí. Ara. Ara sí. Ara sí. Perdoneu-me. Coses del directe. Primer de tot, gràcies. Estic una mica nerviós, però els nervis ja m'aniran passant per aquesta presentació de l'Elisenda. Això, dono les gràcies a tots els que sou a l'altra part de la pantalla. Hi ha gent que he vist que conec i aprecio molt. I també al grup Infolex per aquests espais, aquests seminaris que permeten de presentar i exposar una part de la recerca sense les limitacions tan estrictes, tan rígides de temps que tenen els congressos. I aquesta presentació, com ha dit l'Elisenda, és una part de la recerca de la meva tesi, dirigida per l'Elisenda, a qui agraeixo en fi, tantes coses, ella ja ho sap, i també dirigida pel professor Castanzina de la Universitat de Leipzig. Aquests són els continguts, l'índex una mica del que exposaré avui. Començarem una breu introducció, seguirem el marc teòric sobre què és la sufixació apreciativa i l'apreciació, després passaré a comentar els objectius i el corpus i després faré una anàlisi primer lexicològica, després lexicogràfica i acabaré amb traductològica. I això, finalitzaré amb unes conclusions. En primer lloc, per contextualitzar una mica l'obra de Solitud de Víctor Català i el lèxic, és una novel·la, Solitud, que va aparèixer a la revista Joventut, una revista setmanal, i es va publicar en fulletons des del maig del 1904 fins a l'abril del 1905, durant un any. I realment és un drama rural amplificat, com es diu en el pròleg de Solitud, perquè Víctor Català, el pseudònim de Caterina Albert, va ser esperonada pel seu editor, Lluís Via, perquè dels drames rurals que havien aparegut 2 anys abans i van tenir un gran èxit de crítica i de públic,
doncs això, em fes un drama rural més complet. No? En el pròleg de Solitud, de fet, diu sense limitar la volada de la fantasia, sense esquifir, sense reduir les descripcions i sense esquematitzar en mesura. Català va començar la redacció de Solitud, com deia, doncs, per entregues, però és veritat que després, per qüestions familiars, doncs, va haver d'anar molt a correcuita, sovint enviava els capítols a llapis i de vegades no tenia temps de corregir les correccions de proves ni de repassar els capítols. Per això va ser una mica atropellant, no? I per ella va ser, com explica en una conversa Tomàs Garcés, doncs va estar molt traumatitzada tant per les presses com per l'esforç que li va suposar i que no va rellegir la novel·la fins al cap d'una dècada perquè el traductor del francès no li va demanar que li aclarís alguns aspectes de traducció. Tot i això, és una obra, una peça clau de la novel·lística catalana contemporània i, en fi, tracta molt resumidament sobre narrar el trajecte vital i espiritual de la Mila, casada amb en Matías, un home de caràcter una mica gandul, mandrós i sense apetències sexuals, que ha de tenir cura d'una ermita i se'n va anar a viure en aquesta ermita solitària a alta muntanya, que és la de Sant Ponç. I en aquest entorn hostil és on coneix en Gaietà, que és un pastor savi, bona gent, que es converteix en el guia i protector de la Mila, juntament amb la companyia d'en Valdiret, que és el petit rabadà, fill d'un matrimoni d'una masia veïna. I apareix també un altre personatge, que és l'Ànima, que és un caçador furtiu, malèvol, que té una amistat amb el seu marit, en Matías. I, en fi, el que provoca tot això doncs, és una tensió, és realment una tragèdia, però provoca en la Mila un canvi interior personal i acaba descobrint-se a si mateixa. Les temàtiques de les quals parla aquesta novel·la són la pròpia identitat, el tema rural tràgic que ja es veu en gran part de la seva obra, drames rurals, també ombrívoles, a caires vius, la dona com a protagonista i l'interès pel paisatge i el llenguatge. D'això últim en parlaré més endavant. Aquesta novel·la ha estat traduïda a 11 llengües, entre les quals l'italià, el castellà, però també l'anglès, el romanès, el neerlandès, el txec, el serbi o l'esperanto. Pel que fa a les traduccions italianes, n'hi ha dues, hi ha un segle de distància entre elles. La primera és de Giannini i la segona és de fa 10 anys, d'Úrsula Bedogni. Pel que fa a l'última traducció, que parteix de la versió de Núria Nardi, de 1990, que és de fet la que la majoria segurament hem llegit a l'escola o a l'institut, o a la universitat també, hi ha una modernització del lèxic respecte a la primera, les expressions són menys toscanes, tot respecte de la primera versió de Giannini, i es corregeixen algunes interpretacions errònies. Pel que fa a les traduccions castellanes, n'hi ha 3. La primera és de 1907, de Francesc Xavier Garriga, que és la que es va publicar, diguéssim, l'única que es va publicar en vida de català, i a l'autora no li va semblar convincent i satisfactòria. De fet, havia dit que havien fet el que havien pogut, així en un plural molt ambigu. Com deia, català no va valorar bé aquesta traducció i a una besneboda li va dir que ella hauria volgut tenir més control sobre aquesta traducció, però se li va escapar molt de les mans. L'estil, segons els crítics, és un estil massa afectat, manca de naturalitat i se li dien algunes paraules i seqüències fraseològiques. Una segona traducció, ja al cap de 80 anys, és la de Basilio Losada, que es va modernitzar el text respecte a la primera traducció i aquell llenguatge era més proper al lector del segle XX. Però aquestes dues traduccions hi havia un aspecte que no havien treballat prou, que és sobretot un aspecte que en la darrera traducció que tenim de Solitud, Soledat, de la traductora i poetessa Nicole de Montville, del 21, fa
pocs anys, sí que treballa moltíssim, que és recuperar l'idiolecte d'un dels personatges de Gaietà del Pastor, que és clau, que té uns trets molt propis, després desenvoluparé més aquesta idea, però és una traducció que sí que intenta recrear aquest idiolecte de català. I ho fa, és a dir, aquesta condició forastera del pastor no la treballa des del punt de vista geogràfic, cosa que sí que fa en català Víctor Català, que l'ubica en un territori entre l'Empordà i els Pirineus, sinó que resol aquesta condició des del punt de vista cronològic i, per tant, la poetessa el que fa és anar-se'n al segle d'or a la llengua de Cervantes. Pel que fa al lèxic, després hi tornaré quan veiem les traduccions, no? Però català va rebre molta influència per part de la seva àvia materna, sobretot pel que fa a aquesta riquesa lèxica i a la capacitat de narrar històries. I això es veu molt en aquesta expressivitat que utilitza català a través de diminutius i superlatius, com diu Ferrer i Vilalta, vulgarismes, pleonasmes, dialectalismes, etc., propis d'aquesta llengua oral, no? D'aquesta capacitat de narrar històries, també una mica influenciada per la seva àvia. Segons els estudis de Núria Nardi i Montserrat Villas, hi ha una gran diversitat i riquesa lèxica a tota l'obra. Aquí tenim algunes paraules que són molt típiques de la narrativa de català. I pel que fa a les veus narratives de solitud, més concretament, tenim la veu del narrador, que és dialectal i culta, és a dir, formal, tal com descriuen els estudis. Les veus dels personatges són dialectals i alhora vulgars. Vulgars entenem més aviat populars, és a dir, diàlegs que són rics, vius i expressius, que ressonen molt aquesta oralitat. I llavors hi ha la figura, com comentava, del pastor de Gaietà, en què hi trobem una presència destacable de paraules i expressions com a característiques de la parla empordanesa, no? En aquest sentit, barreja trets dialectals diversos a banda d'uns trets dialectals sumament característics. I aquests diàlegs es converteixen realment en un dels trets més acolorits, singulars i vistosos de la llengua de solitud. Aquí tenim algunes paraules que utilitza el pastor i que realment, per exemple, sense l'ajuda del diccionari del Cubamoll, doncs seria difícil extreure'n el significat. Pel que fa, però, a la veu del narrador, volia comentar que és un narrador omniscient i en tercera persona i que és el que anomenaríem d'omnisciència selectiva, perquè, diguéssim, el discurs de la veu narrativa es focalitza en la figura del personatge principal i pren la perspectiva de la Mila. Això és molt important perquè també veurem de quina manera es modelitza l'apreciació en aquest discurs, diguéssim, del narrador. Si passo a contextualitzar el marc teòric, l'apreciació, que és el tema, l'objecte de l'estudi i de la meva tesi, és la valoració, diguéssim, efectiva que es fa de persones i coses. Dit així, molt general, els parlants recorrem a l'apreciació per mitjà de diferents recursos morfològics, lèxics i gramaticals i trobem diferents maneres d'expressar aquesta apreciació. D'una banda tenim la reduplicació, aquest matís apreciatiu de redundància, intensificació per acumulació, generalment a través d'adjectius i adverbis. Aquí tenim alguns exemples que són de l'obra de solitud, no? Sobretot els adjectius són de dimensió, tenim dos ullots petits, ocellet petit, una de grossa, cara menuda, però també tenim adverbis. El tenia lluny, infinitament lluny. També trobem que l'apreciació es pot expressar mitjançant adjectivació o també amb adverbis valoratius. A l'obra trobem, per exemple, ben espaterrada, ben molles, la pobra ermitana, el pobre cor raquític, una gran lladradissa de gossos, un petit clos, deutes petits, la gran planúria, no? En molts casos s'aposta per adjuntar un adjectiu perquè potser
a través de la morfologia apreciativa potser la forma pot quedar una mica desdibuixada. És a dir, que català aposta per o escriu deutes petits perquè potser deutets o deutons desdibuixa molt quina és la base a la qual s'adjunta el sufix. I després trobem la morfologia apreciativa, que és la disciplina que s'encarrega d'estudiar aquest cas, és la morfopragmàtica. Trobem la prefixació, a solitud, sobretot hi ha el prefix intensiu re, amb els adjectius rebonic, ressol, rejuntat, regros, o la sufixació apreciativa, que és el que jo analitzaré, que consisteix en adjuntar a una base d'un sufix, adjuntar a una base un sufix que no canvia la categoria del mot ni tampoc el significat bàsic de la base, sinó que el que fa és matisar alguna valoració a la base a la qual s'adjunta o s'uneix. Però, quins són aquests valors, aquestes connotacions? Doncs tenim principalment dos tipus de valoracions o dos nuclis semàntics, que són d'una banda, diguéssim, el valor descriptiu, és a dir, es dona un tret objectiu dimensional sobre allò que es designa, ja sigui diminutiu o bé augmentatiu. Tenim aquí alguns exemples, unes paraules però que per no extendre'm gaire els he posades així, però en un context es veurien molt més clar, no? Però bosseta podríem dir que és una bossa petita, un nassoi és un nas petit, en canvi una casota és una casa gran, una formigassa és una formiga enorme, per exemple. I de l'altra banda, aquesta valoració, aquesta apreciació pot ser qualitativa perquè expressa un tret subjectiu del parlant que es manifesta a través d'una càrrega connotativa, com poden ser algunes d'aquestes, menyspreu, cortesia, ironia, proximitat, compassió, frivolitat, exactitud, també perquè quan jo dic, per exemple, la punteta del dit o en el cantonet de la taula, estic indicant exactitud, en el límit, per dir-ho d'alguna manera. En tots dos casos, però, el sufix expressa la desviació de l'element avaluat respecte d'un estàndard o valor per defecte de caràcter convencional. Els sufixos aporten implicacions pragmàtiques, com he dit, sovint despectives, com abaguarra, és una veu molt forta, molt potent, no és una veu... És gran, però no de dimensió, o gentota, o pudorassa. Una pudorassa és una pudor intensa. I de vegades, totes aquestes dues valoracions, la descriptiva i la qualitativa, no són destriables una de l'altra. No? Maneta, segons els contextos, pot ser una maneta petita, però també pot ser una mà fina o bonica, o un homenot, per exemple, és un home corpulent i gran, aquest tridimensional, que ha afavorit l'extensió semàntica que recullen els diccionaris d'un home, sobretot a l'època contemporània, significat per la seva aportació intel·lectual, artística o cívica, o bé també, aquest té un ús ponderatiu, o bé amb una connotació pejorativa quan ens referim homenot com a dona que té aires d'home o que mascleja. En definitiva, certes bases, com comentava, a les quals s'adjunta el sufix apreciatiu no es poden redimensionar, per la qual cosa adquireixen un caràcter connotatiu. És l'exemple de minutet, que no deixa de ser un minut, 60 segons, que pot ser un minut escàs, una estoneta és una bona estona, o bé poca estona, segons el context, una aventurassa és una aventura intrèpida, per exemple, o una marona és una mare, però dit d'una manera afectiva, carinyosa, amorosa. A molts d'aquests sufixos, sobretot, s'integren en el llenguatge afectiu o expressiu. I Gregori Soldevila té, en un article, sí que exposa que l'ús dels diminutius en els contes de drames rurals, en aquest cas, tenen un efecte irònic. Jo, més que irònic, sí és veritat que aquest ús dels diminutius sí que rebaixa les expectatives del lector i, per tant, l'autor fa una recepció molt més amable com una estratègia de captatio benevolentiae pel que fa als
protagonistes, els personatges dels contes o de la novel·la, com veurem, no? Per exemple, d'Emmet diu que és el protagonista del primer conte, d'Emmet de les Conques, en diu que és una bestioleta, però també s'hi refereix com a bordet, infantet, mesquí, etc. En definitiva, es pot afirmar que el recurs de l'atenuació, en particular de la disminució, però no només, és recurrent en l'obra de català i que la seva habilitat narrativa es percep sobretot en el domini dels recursos de la llengua que contribueixen a la bellesa i a l'expressivitat de l'obra i revelen aquesta riquesa lingüística i intuïció de català. Feta aquesta primera introducció molt ràpida, passo a comentar els objectius, els 3 objectius. El primer és lexicològic, hem dit lexicològic, lexicogràfic i traductològic. En el primer cas ens interessa analitzar la sufixació apreciativa que apareix a solitud i quins són els valors. Això ens ajudarà al Diccionari Català Valencià Balear, també amb aquesta descripció de la inclusió d'aquestes paraules o d'aquestes partícules en la nomenclatura d'aquest diccionari. I, en darrer lloc, m'interessava observar i enumerar les estratègies de traducció de què se serveixen les traductores, tant de l'italià com del castellà, de solitud per mantenir o no, però com s'ho fan, no?, la connotació valorativa d'aquestes peces lèxiques com sí que fa l'original. Per això el que he fet, el corpus, es constitueix d'aquestes 3 edicions. La primera és l'original, el text original, la darrera que hi ha del 21, curada per Jordi Cornudella, perquè és la que reprodueix amb més fidelitat la música verbal amb què la va concebre l'autora, tot i que la que deia, la que més s'ha llegit és la de Nardi del 1990. I pel que fa a les traduccions, doncs, com comentava al principi, la de l'italià és la de Bedogni, del 2015, i la del castellà és la del 21, de Nicole de Montville. Crec que es pronuncia així perquè és un cognom francès, però no feu gaire cas perquè jo francès no en sé gaire. Dit això, el que he fet és començar fent un buidatge manual de la primera edició de català i he confeccionat un corpus amb totes les paraules derivades amb algun sufix apreciatiu, que contenen algun sufix apreciatiu. I després he mirat en les traduccions com s'han traduït. Tot i això, hi ha hagut uns criteris que he tingut en compte a l'hora d'excloure algunes peces, i és que són, per exemple, mots que estan plenament lexicalitzats en la llengua actual i que ja tenen un significat propi i que els diccionaris ja recullen com a entrades pròpies. És el tell, barbeta, barretina, etc. Tots són exemples que he descartat de solitud. Després, unitats en què el sufix al qual s'adjunta es documenta un sol cop dins del corpus, dins de l'obra, i que la gran majoria són peces lèxiques que no tenen recursivitat. Tenim L a torricel·la o orro, orra, a puntorra, també els hem descartat. Tenim mots sufixats que formen part d'una locució lexicalitzada, com el cas de coixinet de monja, que és un tipus de planta. Tenim, lligat en aquest tercer criteri, mots que componen un sintagma, que formen part d'una expressió fraseològica i que, a banda d'estar lexicalitzats, difícilment en la traducció es mantindrà el mot derivatiu i es reproduirà amb una altra expressió equivalent que conservi el sufix apreciatiu. En són casos, per exemple, d'una ulladeta, escrita així perquè és com ho diu el pastor, com està escrit en el diàleg, o fer-ne un granet massa per fer-ne un gra massa. Tenim topònims i antropònims que contenen un sufix apreciatiu. No és una cosa exclusiva de solitud. Al llarg de la seva obra, molts hipocorístics estan formats amb diminutius. I tampoc he tingut en compte mots adjuntats a bases verbals que presenten valors associats a la intensitat o a la modalitat de l'acció i que en molts casos aquestes connotacions queden diluïdes. No tenim els casos aquests dels infixos, que són aquests afixos que es posen entre el radical, la base i una terminació verbal o bé un sufix verbalitzador. Tot això queda descartat i ens quedem, per tant,
amb nous sufixos, que són aquests d'aquí, arro, as, ell, et, ic, íssim, o, ol i ot, que corresponen a 512 paraules sufixades repetides, o el que és el mateix, 303 mots sufixats únics. Això vol dir, per exemple, que a l'obra apareix el mot angelic o animaló 3-4 vegades, doncs els compto tots en aquests 512 termes, en canvi només els compto una vegada en aquests 303 mots. Tenint en compte aquestes 512 paraules, m'interessava senzillament poder mostrar quina és la base lèxica a la qual s'adjunten aquests sufixos. Amb un 83%, això és general, no sorprèn, però són substantius, noms, tenim animaló, dinerot, remorassa. Un 9% correspon la base lèxica a un adjectiu, frescot o vistoset, de vistós. Tenim 35 mots que corresponen a adverbis, la seva base lèxica, a ballet o tardet, i llavors tenim un 0,2%, només un cas, en què la base és un pronom indefinit, que és calcomot. Si passem a l'anàlisi lexicològica, primer faré una descripció general, després veuré com és aquesta sufixació segons les veus de l'obra i llavors faré un petit recopilatori dels valors i de la inclusió lexicogràfica, ja que és també un seminari d'Infolex de lexicografia i em semblava oportú. El que diu l'estudi de García Pinos, que va treballar la seva tesi a les traduccions de Solitud a l'alemany i al castellà, però des de l'oralitat fingida, la veu dels diàlegs, etc., sosté que l'obra conté una presència elevada de derivació valorativa, tant en la veu del narrador com a la dels personatges. Si recupero els nous sufixos, aquí aquesta taula presenta cada sufix amb els exemples i a la columna de nombre tenim a l'esquerra de la barra el nombre d'ocurrències totals del corpus, aquests 502 mots, i a la dreta aquests 303 mots o ocurrències úniques. El que veiem d'entrada és els sufixos que són pròpiament diminutius, com exposa la gramàtica de l'IEC. Trobem el sufix amb més presència, a solitud, que és el diminutiu et, eta, amb 187 ocurrències úniques, que representen el 62% de tots els sufixos i que és en l'actualitat en català el més habitual, juntament amb o, ona. Alguns dels diminutius amb et, eta, porten un matís dimensional de petitesa a la base, aquest valor, diguéssim, objectiu, sobretot quan es tracta d'espais o llocs físics. A l'obra trobem caseta, hortet, muntanyeta, placeta, planoreta, poblet, pujolet, etc., però també quan fa referència a elements presents en la descripció de l'ermita i dels voltants de l'ermita, com a baraneta, cortineta, escaleta, finestreta, llitet, mirallet, parateta, porteta, tauleta, etc. En les descripcions, aquests contextos són descripcions. A través d'aquests mots sufixats, lligats a la qualitat dimensional, la veu narrativa vol accentuar les sensacions que es desprenen dels diminutius, com el desengany, la desil·lusió o la tendresa, que és el que experimenta la protagonista, la Mila, no? I és com deia que el narrador és omniscient selectiu, perquè es posa a la pell de la Mila. És interessant en aquests exemples observar, a més, que els mots que acompanyen algunes paraules, els adjectius, ja porten per si mateixos una valoració. En el primer cas tenim un hortet mirífic, que mirífic vol dir admirable, que ja porta una certa valoració o opinió. Tenim també un pujolet insignificant en el tercer context, o en el darrer tenim son bufó turonet, el seu turonet bufó, bonic. En el text, a més, hi predominen els diminutius, adjuntats sovint a bases, diguéssim, abstractes que expressen diferents valors connotatius. Aquest matís pragmàtic, que en particular sol ser
l'efectivitat i l'atenuació. Però no només. Tenim 5 exemples aquí que he volgut mostrar, com airet, escalforeta, paisatget, arauets, però tenim coseta, dotzaneta. Dotzaneta també és això que deia, no? No deixa de ser una dotzena, 12. Tenim musiqueta, passaget, viudeta o l'últim, horeta. Que aquest exemple és interessant perquè reprodueix en estil directe les paraules del marit de la Mila durant la pujada a l'ermita en el primer capítol. I horeta expressa realment això, durada aproximada, imprecisa, si en volem dir, no? Però al mateix temps el que fa és, aquest diminutiu, suavitzar o minimitzar la percepció del temps, ja que és el que li diu en Maties a la seva dona per no desesperar-la. Això és el primer paràgraf del primer capítol, perquè després d'haver fet un recorregut, doncs està cansada, diu que està fatigada, per la contrarietat, la Mila està de mal humor, pel soleil també, és a dir, per l'escalfor, pel clima, perquè fa calor, i això, el Maties li diu que hi ha cosa de mitja horeta, no? Aquesta locució adverbial de cosa de també referma aquesta aproximació i poca concreció que també expressa el diminutiu et amb la unitat de temps de mitja horeta, no? I aquesta doncs, ja és una primera evidència que en Maties amaga informació a la Mila, no? És la primera de les petites mentides del marit a la Mila, no? Ara en diríem una petita red flag. Pel que fa a l'altre diminutiu interessant aquí és ona, després comentaré el d'IC, que el que fa és més intensiu el to afectiu, no? I en el text se sol aplicar a persones, com veiem en els 2 primers exemples, veuetes, galtones, jovenets, botonets, o el segon parla d'una dona amb sa carona vermelleta, ple de cascavellets. Aquest o apareix sobretot amb et, com deia, la qual cosa crea encara més una sensació de tendresa i reforça la càrrega expressiva en aquestes descripcions, que és on es concentren els diminutius. I en els 2 darrers exemples hi trobem descripcions d'animals. Aquí és interessant perquè aquestes descripcions aporten una visió carregada de subjectivitat que representa altre cop els pensaments que té la Mila. En el darrer exemple, que si no m'equivoco és del capítol 8è de la Festa de les Roses, la protagonista observa i queda sorpresa de la manera com l'ànima, que és aquest caçador furtiu malèvol, però també, en fi, és realment una bèstia, un animal, tal com es presenta, escorxa els conills, no? I a la Mila, doncs, la seva percepció és agafat per les orelles fredes, el caparró, l'animalot, expulsava amb ressalts pronunciats les potetes de darrere, no? Crec aquesta cosa de tendresa, també de compassió, de pietat per als conills que el pastor escorxa d'una manera ferotge, que ja va una mica amb la personalitat. Si anem als sufixos pròpiament augmentatius, trobem as i ot. En el primer cas, veiem que té una forta càrrega expressiva, el as-asa, i que contribueix, a més, a una percepció negativa que la Mila té en el primer context de la imatge de Sant Ponç, del sant, quasi estrafet. Parla d'un ventre, d'una barba i d'un ventre. Aquest ventràs suggereix una panxa desproporcionada, voluminosa, grotesca, no? I barbassa, juntament amb l'adjectiu cendrosa, transmet aquesta idea de deixadesa, de bellesa. I, de fet, totes aquestes sensacions expressades amb amb l'augmentatiu, però també amb els adjectius que apareixen, no? Es fan del tot explícites en la frase que segueix la descripció, no? A la Mila li feu una estranya impressió desagradosa entre fàstic i angoixa, no? Aquest rebuig, aquesta angoixa, aquest fàstic. I, com deia, l'augmentatiu apareix amb adjectius que qualifiquen realment l'aspecte físic d'aquest sant, que és gros, és inflat, és llarg, amb aquesta llarga barbassa, és lleig, quan diu l'havia trobat tan lleig com ara, o menut. En els exemples
del 2 al 4, que són les intervencions del pastor, hi ha una certa presència d'aquest augmentatiu, la qual cosa permet al personatge ponderar els elements als quals s'adjunta el sufix per augmentar-ne la grandària o la intensitat, com és el cas de casassa i ganassa. Aquest darrer ganassa, amb cert to irònic, enfatitzat amb la comparació amb el braç com a element ponderador, o bé per subratllar-hi una qualitat que pot ser negativa o bé ridiculitzant, com és el cas d'agessadassos, en què el participi del verb agessadar exagera el caràcter o la qualitat de l'estat de la mainada, parla de la mainada, i els fa semblar doncs, indolents, inactius, massa relaxats, com si realment no estiguessin fent res important o de profit. I tenim el darrer exemple on l'augmentatiu, adjuntat a l'adjectiu dimensional gros, té un clar ús ponderatiu, intensifica encara més la grandària dels cargols, que és l'element central de l'oració aquí, i aquest recurs de l'apreciació el que fa és magnificar encara molt més l'admiració de la Mila i de Maties, és a dir, el marit i la muller, el subjecte de l'oració, davant de la mida descomunal dels animals. Pel que fa a l'altre augmentatiu, ot. Ot el trobem adjuntat a sufixos, pinots, bocinot, paratota, bolot, escaixó, també trobem. També s'adjunta, el trobem adjuntat a fenòmens meteorològics intensos, com a ratxota i ruixadota, que ja des del punt de vista semàntic contenen un augment, diguéssim, de la velocitat del vent o de la quantitat de pluja, respectivament. I aquest sufix també és present en adjectius com estranyot, traïdorot o vergonyassot, per intensificar-ne el matís de menysteniment, però també, com és el tercer cas, a calcomot, en què el sufix confereix un valor afectiu positiu a la base, que era realment l'ús que en català tenia la llengua antiga, com sosté, com afirma Maria Rosa Lloret, i que això trobem en aquest exemple que diu Gaietà, cal trencar els aires amb calcomot. Trencar els aires amb vol dir menjar, cal menjar alguna cosa. I aquí té doncs, un efecte positiu. En el darrer cas, amb carota i ullots, parts del cos que en el text fan referència a Valdiret, que és aquest nen que fa companyia a la Mila i al pastor, que és fill de la Marieta, amb aquest tarannà trapella, juganer, inquiet, i que és comparat amb una vespa, quan diu aquí carota avespada, i també al llarg del text amb un fauna. D'acord? Doncs jo crec que és una mica el que vol transmetre aquest sufix. I després tenim 4 sufixos, diguéssim, que tenen una presència molt baixa, solitud, alguns dels quals tenen poca productivitat avui dia. Tenim el primer cas, arro, que és augmentatiu i que mostra un to despectiu en els dos casos, que són llangarra i pastarra, que utilitza Gaietà. En el primer cas, Gaietà, si no m'equivoco, fa servir per referir-se a un dels gossos que hi ha a la casa o quan arriben, diguéssim, al matrimoni i el fa callar i li diu «Vols te cosir queixa llangarra de nunci?» És a dir, vols fer el favor de callar? Li diu al gos, no? Per animalitzar-lo una mica. I en el darrer cas parla de la pastarra maligna, amb aquest maligne, no? També qualitatiu, aquest adjectiu. O també tenim el sufix ell, que en català ja no té productivitat, i el trobem en l'exemple de Granadell, que apareix coordinat i contraposat a xics, i que Granadell està format a partir de l'adjectiu granat, granada, que vol dir arribat a l'edat adulta. I en aquest cas, com bé afirma Montserrat Villas i Xalamanc, el sufix serveix per incrementar amb efectivitat la idea de l'edat madura. Pel que fa a la distribució dels mots sufixats en les veus, clarament on trobem més sufixos és en la veu narrativa, perquè evidentment ocupa tota l'obra pràcticament, i en aquest cas
torno a repetir, no? La simpatia de la Mila per en Gaietà, per exemple, queda palesa en les descripcions que fa la veu del narrador. Hi ha tantes d'altres descripcions en què el narrador omniscient adopta el punt de vista del personatge principal, com ara que es descriuen en aquests exemples els àngels que acompanyen la imatge de Sant Ponç, que es troba a l'ermita, són del segon capítol. Angelets, carnetes, bracets, cametes, encantadets, serrallets, i a través d'aquests diminutius podem copsar la primera impressió que experimenta la Mila en veure aquests àngels, no? Els quals, a banda de menuts, o si més no més petits que la figura principal, la imatge de Sant Ponç, evoquen aquesta tendresa, aquesta fragilitat o fins i tot aquesta ingenuïtat, com el sintagma, aquest darrer sintagma, de son mig riure encantadet. També ho trobem, no? En aquests contextos, en el primer, l'ús dels diminutius fa que aquestes parts del cos semblin encara més dèbils, gairebé cadavèriques, no? Carnetes, punyets, ullots, boqueta de peix, no? Com si fossin membres de criatures mortes, d'acord? I en el segon exemple, doncs aquí tornem a veure el mateix, no? El narrador es posa a la pell de la protagonista i en pren el punt de vista. No és la Mila, però s'identifica, no? I aquesta tècnica narrativa la podem veure en aquest fragment, també del capítol 2 de Fosca, quan el pastor, a qui el narrador refereix amb el diminutiu d'homenet repetit fins a 7 cops al llarg d'aquest capítol, del segon, li fa una visita per primer cop a la Mila de l'ermita. L'ús dels diminutius no només reforça l'aparença afable i voluminiosa del pastor, que diu que és bon subjecte, sinó que també ajuda a transmetre la percepció que en té la protagonista, la Mila del pastor, que és una figura propera, gairebé paternal, que es convertirà, com deia, al final en mestre, en protector, durant el seu procés de canvi interior. I fins i tot, jo crec que la tria d'adjectius aquí no és arbitrària, perquè trobem no només el bon subjecte, bona voluntat, sinó tenim agradós, servidor, prim malís, retornador o servidor. I pel que fa a la veu de Gaietà, que realment té molta presència l'apreciació, la fixació apreciativa, perquè els diàlegs del Gaietà, si no m'equivoco, van del capítol 2 fins al quart al 5è. En aquest cas, trobem, sobretot, el diminutiu ic, que és un dels trets peculiars de la parla del pastor. I que actualment ic no és productiu en català, però abans sí que era habitual en les zones pròpies dels bisbats de Girona i de Vic, i per això el seu ús se sol atribuir a l'àmbit rural. Però també utilitza altres sufixos com ot i as com a augmentatius. Aquí trobem alguns exemples amb aquest sufix ic, tant en funció nominal, angelic, canalic, montanyica, com adjectival, púbric o solic. I més que enfatitzar en aquests casos, o flairica, airic, no? La petitesa dels elements descrits, ja que la majoria no permeten ser redimensionats en sentit físic, perquè són elements abstractes, el propòsit és humanitzar-los i dotar així el llenguatge d'una forta càrrega emocional i expressiva. El segon objectiu era el de veure com és aquesta inclusió dels mots sufixats al diccionari al Cubamoll. Si retorno a la guia que m'havia preparat, aquí. Sí, creiem que aquest diccionari és interessant perquè en la nomenclatura inclou força mots derivats apreciatius com a entrada pròpia en un article lexicogràfic que representen realment la meitat dels 303 mots recollits en el corpus. I a més, el que podem veure és que en la descripció o bé al costat del lema s'indica quin és el valor. Tenim afectuós, augmentatiu, diminutiu, intensiu, irònic, pejoratiu, superlatiu. Que en són 7. I de vegades el que fa també el diccionari del Cubamoll, tot i que no d'una manera sistemàtica ni homogènia, és que aquests valors se solen combinar amb més d'un. Per exemple, salic és diminutiu i afectuós, coseta
és diminutiu afectuós o irònic, dinerot és augmentatiu o diminutiu pejoratiu, o, per exemple, viudeta, el diccionari El Comoll diu que és diminutiu i s'aplica en valor afectuós o laudatori. Afegeix una miqueta més d'informació apreciativa. Després de totes aquestes unitats, trobem peces que no tenen un article propi independent, sinó que formen part de l'entrada lexicogràfica de la base lèxica. És a dir, que dins de l'article hi ha un apartat a baix de tot, després de fonètica i d'etimologia, que és intensius. I aquí doncs, es recullen tots els intensius d'aquella base, que trobem en 115 paraules. I en alguns casos trobem que aquests valors sí que estan sistematitzats, però no en tots. Trobem els augmentatius alassa, diminutiu vidret, intensiu pastarra, pejoratiu vergota o el superlatiu humaníssim. I els mots que no apareixen en aquest diccionari, en cap dels dos casos anteriors, ni com a article independent ni dins de cap entrada, equival a un 12%, que realment és poc, i s'inclouen sobretot adjectius derivats de participis, agitadot, ajaçadàs, atrapadet, deslliuradet, enrotlladet, guarnidet, però també alguns casos com carabasseta, caroneta, amb aquest doble diminutiu de carona i caroneta, carreterota, cascavellet, grandassot, aquest doble augmentatiu, lladonot o paisatget. Si passem a analitzar les traduccions, primer comentaré la traducció a l'italià i després la traducció al castellà i després faré un breu comentari sobre la traducció en la veu del pastor. M'he basat sobretot en aquestes 3 tècniques que ja exposava García Pinos en un article que descrivia aquestes estratègies utilitzades per reproduir la derivació apreciativa de l'original en els textos meta. D'entrada, tenim els casos de manteniment, és a dir, que l'equivalència en el text meta és afegir un sufix, ja pot ser literal o equivalent a la base del mot que es tradueix i conservant el valor apreciatiu. Una altra tècnica és la compensació, és a dir, introduir aquest valor apreciatiu original en un altre mot sufixat, però que en l'original no hi és, o a través d'algun altre element paralingüístic, no? A través del que veiem d'adjectivació, de reduplicació, etc. I un altre criteri és el de l'elisió, el de la pèrdua total d'aquesta apreciació en els textos meta. A partir d'aquests paràmetres, ho he aplicat amb la traducció italiana, amb aquests 512 mots, i veiem que en aquest cas la meitat de les entrades dels mots es perd aquesta apreciació. Però, en primer lloc, si analitzem, si veiem una mica com es manté l'apreciació en la traducció a l'italià, que correspon a 224 unitats, al 43%, tenim, per exemple, aquí he posat la llista en vermell, és els sufixos en català, i en verd els sufixos que recullo en la traducció en italià. Veiem que també hi ha força diversitat, n'hi ha 10 de sufixos, i el que veiem, doncs, sobretot és eto i ino, que els diminutius que també tenen molta presència en la traducció en italià. M'interessava veure si hi havia certes correspondències de sufixos del text original, equivalències amb altres sufixos en el text meta. En el cas, per exemple, met, en el text original, en la traducció en italià recorre al sufix eto, sobretot amb 62 casos, el 41%, i amb ino, amb 59 casos. En italià, perdoneu-me, la tria o la preferència d'un sufix o d'un altre segurament respon a factors d'idiomaticitat i naturalitat expressiva propis d'aquesta llengua de l'italià. Tenim, per exemple, de et, eto, ureta, oreta, morret,
musetto, pilaret, colonnetta, ballet, vecchietto, i en canvi de et ino trobem capseta, cassetina, gosset, cagnolino o llitet, letino, vestidet, vestitino. En tots dos casos, en els exemples en què s'expressa tant el tret diminutiu de petitesa com la connotació afectiva, els sufixos italians mantenen aquesta mateixa informació morfopragmàtica, igual que en el mot del text original. I també tenim mots amb elo, no? Aquí aquests 25 casos. Pel que fa al sufix i, que com deia és propi de la parla de Gaietà i que permet caracteritzar-lo, les dades contrastives d'aquest sufix són més aviat baixes, per tant les dades no són del tot concloents, però sí que dels 12 casos en què en català hi ha un mot amb ic i en italià ja es tradueix per un sufix apreciatiu, sí que veiem que hi ha certa preferència per traduir-lo per eto, amb angelic, angeletto o aucellic, uccelletto, però això també trobem ino, per exemple, animalic, gatino, o amb algun accio, com a pubrix, poveracci. I també volia recalcar el cas del sufix augmentatiu ot en català, el cas, per exemple, d'aquest, del que comentàvem, de l'intensiu calcomot, aquesta formació transgressora, perquè no és habitual que els sufixos s'adjuntin a pronoms indefinits, que en italià el tradueix per qualcosina, no? Passa d'un augmentatiu a un diminutiu. En aquest cas, el sufix italià ino, el que preval o intenta conservar és el valor afectiu positiu de l'original i manté així aquesta informalitat oral pròpia del pastor. Pel que fa als casos de compensació, que són realment pocs, veiem casos en què s'aposta per un adjectiu o un adverbi, enorme, grande, grandioso, grosso, piccolo. Tenim, per exemple, clauassa és grossa chiave, ausellàs és traduït per grosso rapace, faunet és un piccolo fauno. El motiu pel qual la traductora utilitza aquests adjectius podria ser perquè algunes formes derivades apreciatives en italià provocarien estranyesa en el lector, per bé que podrien ser possibles. Per exemple, en els diccionaris en italià de clauassa, que Bedogni tradueix per grande chiave, grossa chiave, doncs apareixen els augmentatius chiavona, chiavone o chiavaccia, per exemple. També tenim casos de reduplicació, com fitti per espasset o sola soleta per soleta, o d'analogia, com el cas de Ganassa, en diu fame de lupo, no? Que serveix per intensificar encara molt més la comparació. Aquí tenim uns casos en què, com veiem, són diferents d'aquesta compensació, d'aquesta xifra de 16 unitats, però que també és compensació apreciativa, no? Casos en què a l'original no hi ha apreciació, però que la traductora, en altres llocs del text i descripcions, inclou un sufix apreciatiu. Tenim, per exemple, el bailet, que el tradueix per ragazzino. És interessant en aquest cas perquè en la traducció italiana s'utilitza molt aquest ragazzino o aquest piccino per referir-se amb el diret, quan a l'original ja s'utilitzen els apel·latius bailet, petit, menut, d'acord? I aquesta compensació. El terrat en diu terrazzino, d'innocents poveracce, de 4 gotes d'aiguardent a la traducció és bicchierino, és a dir, literalment un got petit, és a dir, poc d'aiguardent, d'aquavite, la flama és fiameta o aquest son mig riure encantadet de Sants, que es tradueix per sorrisetto incantato, en què és interessant comentar perquè la traductora desplaça l'apreciació de l'adjectiu encantat en el text original al substantiu al qual acompanya en el text meta, que és sorrisetto, probablement perquè en italià aquí és més natural o potser més fluid en el text marcar la disminució en el nom que no pas en l'adjectiu.
A més, eto, adjuntat a sorriso, aporta aquest matís de timidesa que expressa el català mig riure, no? Que és un riure incomplet o un somriure. I pel que fa als casos d'elisió, és a dir, de pèrdua total de l'apreciació, que és més de la meitat, aquí només mostro alguns contextos per veure, doncs això. Segurament és perquè a la base lèxica hi ha certes restriccions morfològiques a l'hora d'adjuntar un sufix apreciatiu. O no, perquè el cas de gotetes, a gotxe, s'hi podria adjuntar un diminutiu, o mirallets, specchi, o barba, barbà, barbassa, barba, etc. També el pastarra maligna, pastarra maligna en català, en italià senzillament és peste. I el public és povero, i el surt de jornet, que vol dir surt molt aviat, en italià es tradueix per presto, quan aquí podríem dir prestino, prestetto. Pel que fa a la traducció al castellà, si reprenem aquests paràmetres del principi que exposava, els percentatges són una mica diferents i curiosos, no? Si tenim en compte el manteniment o la compensació de l'apreciació, realment pugen fins a un 80%. Per tant, la traductora en castellà sí que ha fet un esforç molt més per mantenir l'apreciació. Segurament perquè, diguéssim, la simetria anàloga en català i en castellà és molt més equivalent en aquest sentit, tot i que totes tres llengües, el fet de ser romàniques, són molt simètriques des del punt de vista morfològic. Però sí que veiem que hi ha un 70% de casos en què es manté el sufix. Veiem que en castellà hi ha una gran diversitat, si no m'equivoco, són 13 sufixos, i per veure alguns casos de correspondències, sobretot els més utilitzats són el diminutiu ito i el diminutiu ico. Amb el sufix et en català, en castellà es tradueix sobretot per ito, amb 140 casos, amb ico 80 i ilo 39. És a dir, veiem que realment es manté aquest sufix diminutiu amb ito, ico i ilo. I en el cas del sufix propi de Gaietà, que és aquest ic, dels 25 casos en què en castellà es tradueix per un sufix, aquest sufix és ico, en el 100% dels casos. I també aquí em semblava important assenyalar que quan en català es fa servir l'augmentatiu ot, en castellà, la traductora, hi ha alguns casos que el tradueix per un sufix diminutiu, com és ito, illo i ico. D'acord? Ho trobem, per exemple, en aquests casos de carota, carica, gatot, gatito, humanot, hombrecillo, ullot, ojillo, animalot, animalillo o morricot, morrico. Solen ser descripcions per parts del cos o per fer referència a això, algun animal o part d'un animal. Pel que fa a la compensació, que és un 7,6, és a dir, la traductora se les enginya per transmetre, per seguir transmetent aquest valor apreciatiu. Ho fa sobretot amb adjectius i adverbis, bueno, enorme, grande, imponente. Sobretot fa servir l'adjectiu pequeño amb el et, eta, tauladeta, pequeña teja, farcellet, pequeño lío, correguet, pequeños regatos, i també ho fa amb el diminutiu en català o ona, que el castellà opta per fer pequeño botijo o pequeño torrente. Penso, també podria servir per l'italià aquestes restriccions morfològiques. Si penso en alguns factors que podrien afavorir o, en aquest cas, dificultar l'adjunció i l'acceptació d'aquests sufixos apreciatius per part de certes bases lèxiques, doncs en castellà, per exemple, podríem pensar si el significat és més o menys abstracte de la base, o també l'estructura morfològica de la base, o les característiques fonètiques que pugui tenir la base, el radical, o l'existència de possibles ambigüitats de significats si s'apliquen aquests sufixos apreciatius, o bé el resultat final, és a dir, el grau de facilitat per poder reconèixer la paraula base un cop s'aplica la derivació apreciativa, no? Podrien ser algunes de les causes o factors que podrien no afavorir l'adjunció d'aquests sufixos i optar
per part de la traductora d'afegir aquests adjectius o adverbis. Aquí tenim més casos. És interessant aquí, per exemple, campanaret és pequeño campanario, com deia, perquè l'adjunció d'un sufix a campanario dificultaria una mica el resultat final, però a carreterota, per exemple, la traductora crec que amb força encert o amb molt encert manté aquest valor apreciatiu amb l'adjectiu desvencijada, no? Que remet molt bé aquesta idea d'aquest ota, carreterota. També, per exemple, olivarons el tradueix per jóvenes olivos. Parla català d'un castellàs del rei moro, i castellàs és això, un imponente castillo, com ho tradueix en castellà, una tossalada anesperadíssima, penyes sobremanera escarpades a través d'adverbis, o aquesta remorassa és un ruido poderoso, o la pastarra maligna és una grande peste maligna. D'acord? És a dir, que en aquests casos veiem aquesta compensació apreciativa. I també tenim certs casos, però molt pocs en castellà. He hagut de fer una rellegida, així molt en diagonal, per sobre, però he trobat molts pocs casos en què la traductora, en un cas en què en català no hi ha sufixació apreciativa, en la traducció en castellà sí que n'hi hagi. És molt poc. Jo he trobat només 3 casos. Tenim l'aire fresquívol, que el tradueix per airecillo fresco, una barba confosa és traduïda per barbota confusa, i el tel vermell és una telilla roja. Però és una tècnica que utilitza poquíssim. I pel que fa a l'elisió, que realment és molt baix, un 20%, tenim aquest tipus de casos. Com comentava, segurament aquestes restriccions morfològiques fan que no es pugui adjuntar un sufix, i aquí es perd una mica l'apreciació, es recupera en aquests casos que hem vist amb compensació, però en fi, tenim el corriolet és sendero, la carota és cara, la ganassa és hambre, o ajaçadassos és tombados. En algun cas podria ser que fos per repetició en l'original, però són molt pocs casos. I acabo aquesta secció i també vaig acabant, no? La veu del pastor aquí és interessant perquè, com comentava, doncs veiem que es manté una mica la línia del que hem anat veient fins ara, no? L'italià opta per elidir aquesta apreciació, la manté en 59 casos, amb aquests exemples d'aquí. La compensa, per exemple, Manyaguet en diu povero piccolo, i a Fastàs en diu festa grandiosa, i això, com deia, en el 60% dels casos s'elideix. Plumeta per piume, foradàs en diu bucco, de jornet presto, pastarra peste i ruixadota sprazzo. I en el cas del castellà sí que veiem que la traductora fa aquest esforç, com deia, per mantenir l'apreciació fins i tot en la veu del pastor. Pel que fa als sufixos, el que més utilitza és ic, ico, en 104 casos, i com deia la traductora en una entrevista, l'idialecte del pastor, ella opta perquè sigui més cronològic, és a dir, de la llengua del segle d'or, de la llengua de Cervantes, que no pas cronològic, per poder-lo ubicar en una regió de l'estat espanyol. Però sí és cert que, clar, aquest ico remet molt, com veiem, en aquesta zona que està marcada en blau del mapa. És d'un article d'Urrutia i Álvarez, que ja té uns quants anys, però és veritat que l'ico ressona molt, per exemple, a l'Aragó, no? I és veritat que, tot i que hi hagi aquest factor cronològic en la traducció de l'idialecte del pastor, sí que recorda una mica. El pastor el podríem ubicar en una d'aquesta franja que està marcada en blau. I pel que fa a les conclusions, hi ha una presència alta de sufixació apreciativa en el text original, com he anat comentant, amb aquesta expressivitat i riquesa lèxica. S'han detectat 2 camps, sobretot semàntics, en els quals el català recorre a l'apreciació, relatius a parts del cos i a la cara, arrugueta, barbassa, bocassa, caparró, careta, carica, carona,
carot, taditot, caltota, i de l'altra també amb substantius que fan referència a animals, cabreta, caragolet, cervereta, gosset, roquet, xaiet, xivacota, etc. La nomenclatura al diccionari del Cubamoll és important perquè és una font per extreure alguns valors, tot i que no és sistemàtic. Com he comentat, el punt de vista del narrador, a través dels sufixos diminutius, doncs, modelitza el punt de vista. Com comentava ara fa un moment, l'idiolecte del pastor, a través del sufix ic, les estratègies és que en castellà es manté a la majoria de casos, amb el 80%, i s'elideix, o sigui, en italià s'intenta evitar. Hi ha una elisió en els textos, en les traduccions, sobretot, com comentava, per la dificultat d'adjuntar en el sufix, a la base lèxica, un sufix. Les traductores d'aquesta obra s'enfronten, com deia, a alguns reptes, com és el de l'apreciació, i a la traducció castellana sí que permet aquesta transposició paral·lela més simètrica del sistema de sufixos apreciatius, que són rics en totes dues llengües a causa de la proximitat cultural, i aquesta conclusió es pot extrapolar també per a l'italià, llengua amb la qual el català comparteix el sistema afixal. L'anàlisi de la traducció de solitud confirma que l'apreciació, la morfologia apreciativa es pot reproduir en la llengua meta, mantenint aquests valors amb una certa correspondència entre sufixos o bé compensant amb reduplicacions poquet o amb sufixos. I, en definitiva, l'elecció de les diferents estratègies de traducció, i amb això acabo, posa de manifest la necessitat de trobar un equilibri entre la fidelitat lingüística i la naturalitat de les traduccions, dels textos meta, i això evidencia que la traducció d'aquest tipus de derivació no és merament un procés mecànic, sinó una tasca més de reinterpretació i adaptació que respon a les necessitats i a les particularitats de la llengua, com a les exigències del discurs narratiu. En conclusió, la morfologia apreciativa de solitud configura un element imprescindible de la narrativa de l'autora escalenca, de Víctor Català, ja que el lèxic emprat aporta una dimensió emocional que transcendeix més enllà del propi text. I fins aquí acabo la meva exposició. Qualsevol comentari, pregunta, intervenció, reflexió seran molt benvingudes. Martí, sí, deixa de compartir. Sí, comença, hi ha algun aplaudiment i... M'he cenyit més o menys al temps, que sí? Sí. Home, a veure, has condensat en molt poc temps una quantitat de teca que... Molta informació. És que aquí hi ha 3 treballs diferents. 3. Sí, l'estudi lexicològic no és un... Bé, ja està, si tothom està fent que sí amb el cap. Jo no vull parlar perquè a mi em coneix molt i ja sap per on aniré. Llavors, si voleu fer intervencions, doncs obriu el micro i endavant. Si no, també es pot aixecar la mà, però com que de moment no hi ha mans alçades, que algú obri el micro i digui coses. Ningú obre el micro? Jo només, o sigui, ràpidament, però vull dir, no és una pregunta, Martí, el que has presentat és espectacular, vull dir, és el que diu l'Elisenda. Jo necessitaré recuperar-me durant un temps i, òbviament, saps que a mi m'encanta personalment que parlis de morfopragmàtica i trobo que és fantàstic que puguis fer una aportació tan completa, perquè és això, o sigui, què s'ha fet, que es fa en català en aquestes obres i com s'ha traduït i segueixis una mica amb una minidisciplina que sembla que li costa seguir creixent. Així que publica-ho ja, comença a posar de paraula clau morfopragmàtica a tot arreu, a veure si així seguim entre tots alimentant-ho, perquè és que, a més, metodològicament jo trobo que és solidíssim el que has fet, o sigui que
no ho sé, i que després de tants anys sentir-te presentant així tanta estona i ets, no sé, enhorabona, m'alegro molt d'això, de veure on ets ara mateix, Martí. Ja està, no tinc cap pregunta. És que ens has donat tanta informació que l'hem de processar, jo crec. Però això. Gràcies, Alba. Gràcies. Jo no sé què dir tampoc, vull dir... Sí, sé que hi ha molta informació, però en fi, també la volia presentar perquè ha estat difícil per mi descartar informació, ho haig de dir, però he intentat resumir en aquest temps. Jenny. Sí, hola. Enhorabona i m'ha encantat la teva presentació i estic molt contenta de ser-hi. I com vaig acompanyar la Eva García Pinos en la seva tesi doctoral, ara ho veig també amb molt millor profunditat el que va començar ella i m'agrada molt que hagis filat tan prim perquè s'ha de fer així. S'ha de fer així i estic molt impressionada i contenta que ho hagis fet així. Tinc una observació al final, la teva afirmació que es pot recrear l'apreciació en la llengua meta. Com ho veus, per exemple, per una llengua com l'alemany, que va ser objecte també de la tesi de l'Eva i tu segur també coneixes la traducció, les dues traduccions a l'alemany. Com ho veus? Sí, gràcies, Jenny. Sí, per descomptat que el treball de l'Eva l'he tingut present, tot i que ella feia una altra cerca, no? Però sí que és veritat que hi havia aquesta cosa que deia de... Evidentment no era l'objecte del seu estudi, però sí que afirmava que hi havia derivació apreciativa. I pel que comentes de l'apreciació en alemany, mira, tinc el volum a casa, vull dir, a casa, a Barcelona, i no ho he pogut mirar, però jo diria que pel que fa a les tècniques de traducció, clar, l'apreciació per mantenir els valors apreciatius, tenint en compte que l'alemany és una llengua encara una miqueta més allunyada del català, jo crec que el manteniment és en poquets casos, no sé, ara em ve al cap el Shen, potser el diminutiu alemany potser tindria força recursivitat, força presència, però jo crec que en alemany, és una hipòtesi, Jenny, però crec que s'optaria més per compensar i en algun cas o en força casos, veus, això és un treball que queda a part, però ara no crec que l'Elisenda em deixi fer-ho, però ja ho podrem fer més endavant. Però potser hi ha força casos d'elisió o compensació en algunes altres parts del text, Sí, segur, sí. Però jo... Digues. Sí, no, la meva pregunta era això, perquè són llengües tipològicament molt més diferents, no? Llavors, l'elisió seria una variant. I si utilitzes el sufixe Shen o Lein, això tot sona tot seguit a conte, als germans Grimm. I llavors tampoc tindria l'efecte aquest, no? Desitjat. Sí, no sé també si, clar, en l'original no tens la sensació que es repeteixen aquests diminutius, Realment, català, no vull dir que els amaga, però no tens la percepció al final del llibre que fa servir molts diminutius, que l'apreciació és constant, sinó que l'utilitza en les descripcions sobretot. Clar, jo no sé si en alemany apostar per molts sufixos pot sonar molt repetitiu o reiteratiu, per exemple, en les descripcions, no? No ho sé. Però sí. Gràcies pel comentari perquè, mira, ho tindrem. No, gràcies a tu, i enhorabona. Quan acabis la tesi, Martí, faràs el treball de les traduccions de l'alemany. Sí. I la intuïció
a veure, jo amb el treball aquell que vaig fer de 3 contes de Rodoreda, que estaven plens de diminutius, passava això. El castellà, clar, tenia molta més disponibilitat i, clar, l'anglès i l'alemany havien de recórrer altres estratègies perquè no tenen aquesta diversitat de fixació, no? I llavors... Però sí, però per després de l'alemany, després de Blanca. Hola, no, jo és que com que l'Elisenda ha insistit que si la gent obria el micro, m'he llançat i ja després no he volgut dir que abaixava la mà, però vaja, que no tinc una gran cosa a dir més que afegir-me a l'enhorabona. Coincideixo que és espectacular sentir-te, Martí, després de tants anys. M'ha encantat, m'ha fet molta il·lusió sentir-te. I les poques coses que se m'ocorren que pugui dir per si són útils simplement, una és, que no sé si t'has plantejat, seguríssim que amb l'Elisenda haurà sortit el tema, però no ho sé, agafar una mica el marc del Patrick Hanks per veure en quins casos sí que es pot parlar de creativitat i en quins casos potser hi ha normes, és a dir, o sigui, són usos, tots són usos, no? Tant en les traduccions com en els textos de partida, però en quins casos, en cadascuna de les llengües, aquesta sufixació suposa creació realment o és una norma, que això, clar, no es pot saber en diccionaris, això implica altres tipus de cerques, amb corpus, textos paral·lels. I l'altra cosa, que també és molt petita, de terminologia, si vols, només si vols, et deixo al xat, que en estudis de traducció normalment, per això que tu expliques, fem servir sovint tipus de solucions, perquè se suposa que un estudi descriptiu, en un estudi descriptiu en què tu fas d'observador, el que tu pots arribar a veure és la solució que hi ha en una obra concreta. I quan es parla més de tècnica, és més des del punt de vista de l'autor, com si haguessis pogut entrevistar els autors, diguem, i t'han dit que conscientment han aplicat una tècnica. No sé si m'he explicat, però vaja, aquest article que t'he posat del Patrick és el que va proposar aquesta terminologia i, de fet, s'ha continuat dient molt tècnica quan eren, en principi, solucions. Però com que estàs fent clarament una anàlisi descriptiva, si vols fer servir solució, doncs seria com més en línia amb el que veig que es fa últimament. I això, enhorabona per tot. Gràcies, Blanca. Sí, la veritat és que em serveix moltíssim el que has dit. Sí, perquè no deixa de ser una anàlisi descriptiva de les solucions i veus aquí hi ha una cosa que en el moment, ara m'has fet pensar, Blanca, potser hauria d'entrevistar a les traductores i plantejar-los per què aquestes solucions. Clar, o sigui, aquí sí que seria que podries veure si hi ha una aplicació d'una tècnica deliberada, saps? Exacte. Això seria interessant, sí. Si pots en alguns casos, però en altres serà molt difícil, m'imagino. Sí, és això. Però penso que sí que és interessant tenir l'opinió de les traductores. La de l'italià tinc més facilitat, tinc el contacte. La del castellà ho podria veure, però sí, per a l'anàlisi descriptiva em podria anar bé aquesta solució. I la part que deies d'usos i creativitat, és complicadet pel que deies, no? Creació, norma, però com a plantejament penso que haurem de pensar. Sí, més que res perquè t'ho plantegis. O sigui, ja tens moltíssima feina i potser no et fa falta, però que, no ho sé, és de les poques coses que et puc dir jo sentint-te perquè veig que ho tens tot molt controlat, bàsicament. Així que si serveix bé i si no, doncs ja està. Enhorabona. Gràcies, Blanca. Ja només perquè en lloc d'obrir-li més camps l'hem d'ajudar a anar tancant el que té, perquè si no ell va fent i tot li va generant encara més inquietuds i més preguntes i això es desplega més del que cal, perquè ja tens, o sigui, les tres branques o les tres parts que has presentat és que per si soles ja són descomunals. Puc dir una coseta? Oh, tant! No, vull dir, no és res, però és aquestes coses que hi ha molt bones idees, la Blanca també sempre té molt bones idees, però quan la Blanca ha dit allò d'entrevistar, jo he vist que la gent feia canó al cap i jo també. O sigui, és interessantíssim per després de la tesi. D'acord.
D'acord. Ara és que tens una tesi amb tanta quantitat de dada descrita que descriu-la bé. I que si vols aprofundir en alguna cosa, ara no, vull dir, no la conec prou, ni sé prou morfologia, ni menys qüestions de pragmàtica. Però si vols aprofundir en alguna cosa, aprofundeix en alguna cosa de la descripció. Que les conclusions no siguin descriptives, sinó que vagin una miqueta més enllà perquè tinguis alguna aportació més pragmàtica o més del valor pragmàtic afegit en quins contextos i quins valors. I jo aniria més per aquí, perquè és aprofundir en el que ja tens. Totes les altres coses apassionants tens un postdoc per davant quan acabis el doctorat. La Blanca demana que reivindica que ella no li ha dit que es posi a fer entrevistes. No. Sí, No, però és el que... Però és que el Martí és un entusiasta. Però això és, un cop tinguis això fet, aleshores un altre article serà parlar amb les traductores. Saps? Perquè ja tindràs tota l'anàlisi feta. Jo vaig fer així amb el cap perquè amb la Eva García Pinos ho vam intentar i va costar molt. A més. I en qualsevol cas, ara aquí potser no he pogut explicar-ho tot, però la base de morfopragmàtica en la qual s'insereix aquest estudi és una part que la té tancada de fa temps i és molt sòlida i és la que permet després una cosa que aquí ara tampoc no has pogut aprofundir, que és en les combinacions dels valors pragmàtics, perquè tu els has esmentat, però és allò que el diminutiu és efectiu, sí, però de vegades precisament és justament tot el contrari. I bé, tot això que és la part complexa i que és la part que realment on hi ha una aportació a fer i a més el mèrit aquest de treballar en un text literari que també afegeix una altra complexitat, que és un text que no és espontani, sinó que està molt pensat i que la tria que ha fet l'autora no és perquè sí. Llavors, jo he apuntat 3 coses que potser hauríem de parlar en un altre moment, però mira, jo les dic perquè... O sigui, jo dic que hi ha molta més disminució que augmentació, això no existeix, no? Bé, hi ha més diminutius que augmentatius, que tot i que de sufixos augmentatius també n'hi ha molts, no? En les llengües romàniques en general. I llavors dius, ostres, i llavors ara se m'acut, no ho sé, jo fa 1000 anys, o sigui, jo he de rellegir Solitud amb urgència perquè fa temps que no la tinc gens fresca. No sé, se m'acut. Pot ser també, perquè clar, tu tens molt identificada la parla del pastor, no? El Gaietà, perquè és molt singular, certament. Però pot ser que quan es refereixi més a l'ànima, per exemple, surtin més augmentatius que no pas quan hi ha els altres personatges, perquè això també contribuiria a caracteritzar el personatge. No ho sé, és per dir, I després hi ha... Bé, jo que detesto el quelcom, com sabeu gairebé tots els que esteu connectats, el quelcomot, aquest, mira, encara el salvaríem. He apuntat 2 coses només perquè ja que en surti d'això. Una cosa és, hi ha bases que combinin amb sufixos diferents, la mateixa base. Aquests casos també seria interessant de veure si la mateixa base amb un sufix et o amb ic o amb oi vehiculen exactament el mateix valor pragmàtic o varien fins on sigui analitzable, perquè arriba un moment que acabes caçant mosques. I també, ja siguin de la disminució, o sigui, siguin diminutius o que un sigui diminutiu i l'altre augmentatiu, si realment hi ha oposició clara, no ho sé. I l'altra cosa que m'he apuntat per aquí, hosti, he flipat molt que l'Alcover hi siguin pràcticament tots els aspectius, perquè dius, clar, els aspectius que són aquells que mai no entres perquè són massa previsibles i gairebé més del 80% hi són, o sigui, només el 12% no són a l'Alcover, és brutal. O sigui, jo suposo que en el buidatge devien trobar que era com que Solitud és una mina
els devien anar incorporant, però realment és molt estrany. I l'última cosa que tinc és que quan has posat uns exemples del tipus de bases, has posat en l'adverbial el claríssim. I aquí claríssim, claríssima no és adverbial. Clar pot ser adjectiu i pot ser adverbi, però clar aquí, quan fa claríssim, és adjectiu. Per tant, la base també és adjectiva. És de detallet, però... Bona observació. Però així ja ho tens. I només una cosa, l'última que has dit, l'aire fresquívol que es converteix en airecillo fresco, clar, canvia. Clar, fresquívol no és un sufix avaluatiu d'entrada, però aquest ívol incorpora la valoració en el significat. I aleshores, seria com aquests que en principi no són diminutius augmentatius, però que acaben considerant-se així del tipus, ara no l'astre. El poetastre, en principi, és un sufix derivatiu i no avaluatiu, però, perdona, astre vol dir dolent. Per tant, té més significat lèxic que no pas el diminutiu o l'augmentatiu, però vehiculant també només avaluació. Aleshores, jo crec que en aquest sentit l'ívol potser podria anar per aquí i s'hauria de mirar si n'hi ha algun, si n'hi ha més. No vull que et tornis a llegir per buidar els ívols, però vull dir que quan l'aire fresquívol es converteix en airecillo fresco, trobo que està molt ben trobat perquè si no acabaries fent el fresquiviris. El mar està fresquiviris i l'aire és fresquillo. No sé, és molt millor l'airecillo fresco que un aire fresquillo, potser, no ho sé. Bé, res, que se m'ha acudit això. I ja està, que jo vull llegir tot això ja. Articuladet, capítol 1, capítol 2... Perquè després podràs fer l'alemany i les entrevistes i totes aquestes coses. Bé, no, jo abans de marxar, bueno, d'acomiadar-me i tal, la Marta Marfany de literatura, no sé, potser... No tens res a dir? Des de la part literària que... És que com que no sou de literatura em feia cosa dir res. No, precisament és la part que necessitem, perquè la d'aquesta... Jo volia dir només que aquests estudis són molt importants per la literatura i per la traducció literària, perquè no només és l'anàlisi de la llengua o de l'estil, sinó que, com ha explicat el Martí, és... O sigui, tots aquests diminutius o aquestes característiques lingüístiques serveixen per caracteritzar els personatges, que hi ha alguns com el pastor, que és molt més marcat o és un tipus de diminutius diferents o el que sigui, però també la veu narrativa, que en aquest cas està focalitzada en un personatge. I llavors, al seu torn, tot això també caracteritza el personatge. Llavors, són aquesta mena de coses que expliquem a les assignatures de traducció literària, que s'ha d'analitzar molt bé el text per poder traduir totes aquestes coses, que també és una mica el que has analitzat amb la traducció castellana i italiana. I, per tant, a mi m'encanten aquests estudis així i animo el Martí que continuï aplicant els seus coneixements a la literatura i a la traducció literària. I a vosaltres, Infolex, perquè recolliu aquesta mena de propostes que són, que una mica ajunten els dos àmbits i sempre està molt bé això. Jo crec que hem de fer una associació. També. I aleshores a veure si en sortiran més. I ja està. I tant, i tant. Llavors, potser deixarem de gravar si no hi ha més intervencions. Espera, aturo la gravació.